Cel·la 25, sisplau, la punt número 20. Rubén, cierra en el 7 y ábreme, por favor. Això ho ens hem portat per anar allà? Sí, les teves pertinences, sí. Nosotros servicios para CCI, que pasen los mozos y entren aquí a ingresos. Esto como que entregar las zapatillas y todo esto, ¿no? Bon dia, senyora Rosa. Bon dia. Bon dia. Tot a punt? Sí. I nosaltres què? I a part d'aquí, alguna altra? No. Hombre muerto. Mira, gràcies. Oriol, mira, els diners, d'acord? Això és per vostè. Sí? Vagi molt bé. Bon dia. A la playa que està aquí darrere. Sí, en alguns em sembla, o no? Sí, a dintre hi ha el senyor Romeva i el senyor Turull. Per tant, ja n'hi caben 4. No, ara aquesta sortida...